Des de l'Ajuntament de Vilafranca i amb l'ajuda de la gent del nostre poble, anem a fer que les activitats no paren. Així que ja ho saps, Vilafranca es queda a casa. Hola! Des del grup de dones de Vilafranca ens hem unit a Vilafranca es queda a casa i vos anem a ensenyar com fer una crema de calèndula molt facileta i senzilleta i que necessita pocs ingredients. La vam fer per primera vegada l'any passat a la Fira de la Madalena i la veritat és que va tindre molt d'èxit perquè té moltes propietats. Per exemple, és bona per l'escaldat en general, però sobretot pel culer dels bebès, ja que és molt natural i molt efectiva. També va bé per la pell atòpica, per les pells irritades i descamades, per les cremades, l'acné, en general és bona per la pell. I primer anem a ensenyar-vos els ingredients que utilitzarem per a l'elaboració. Necessitarem oli d'armeles dolces, després flors de calèndula, que és esta flor taronja que veu ací, que pel terme de Vilafranca n'hi ha moltes. Així teniu els pètalos ja preparats. I després també farà falta cera d'abella. Pot ser en làmines com aquestes o de bresca, que és la que gastarem nosaltres. El primer pas previ a la preparació de la crema serà deixar macerar els pètalos de la calèndula en l'oli. Farem la mescla dins d'un pot, ho taparem i deixarem esta mescla durant 20 dies. En total són només estos 3 ingredients. Hem tingut el tarro macerant durant 20 dies, les floretes de la calèndula, i com podeu veure, l'oli ha canviat de color, ara ja no és transparent, ha agarrat el coloret taronja de les floretes. Entonces, després de 20 dies ja tenim l'oli a punt per poder fer la crema, ja s'ha impregnat de l'essència de la calèndula i ja podem procedir a fer-la. Apretarem els pètalos perquè acaben de treure tot l'oli en totes les propietats, aprofitar al màxim l'oli. Una vegada tenim ja l'oli preparat, anem a posar-li ja la bresca de cera. En aquest cas nosaltres ho fem en bresca, però també se pot fer en làmines de cera que venen ja preparades en làmines tipus folio. Entonces introduïm la cera així dins. Segons la quantitat de cera que posarem, quedarà la crema o més espessa o més clara. Depèn cada un el gust com li agrada. Una coseta així ja estarà bé. I ara ho fiquem al bany de Maria. Està bresca encara li queda mel. Ho fiquem ahí dins en aigua fins que arrenqui a bullir i anirem regirant-la.
conforme l'aigua s'anirà calentant i bullint, anirà derretint la cera fins que ja no quede xes de cera, i així serà el moment que apagarem el foc, ja llevarem el tarro del caso i el deixarem a que s'exhale perquè ja se solidifique la crema. Com podeu veure ara, la cera ja pràcticament ja s'ha desfet de tot. Podem anar apagant el foc i en el calor residual que quedarà ja se desfarà del tot. Ja tenim la cera completament derretida. Ara anem a treure-la ja de l'aigua i la ficarem en seguida als tarros on aneu a guardar-la, perquè això se va gelant prou rapidet. Una vegada solidifique pues ja no se quedarà pegada. Entonces compreme un poco. Ja està, ara la deixarem sense menejar-la gens durant unes hores i ja tindrem la crema feta. Bueno, com heu vist, és super fàcil de fer i super ràpid. I, bueno, a part dels usos que vos he dit antes, també podeu afegir-li, ara antes de que solidifique, unes gotetes d'alguna essència, com per exemple espígol, i se pot fer servir també com a crema desodorant. I, bueno, si ho proveu de fer a casa, ja mos contareu a veure com vos ix. Adeu!